Ojo. No. Esperad. Sé que es línea recta. Hay línea negra, ¿qué me es? Hay green. Green. Gira. Segon green. Balsa. Recull. Això, torna endarrere. Torna a trobar línia. Segueix. Línia recta. Arriba a la vermella. Haurà canvi de sentit. Canvi de sentit. Torna per l'altre costat. Ara saltarem els verds. No hem fet res. Continua. I al final, en fet vermell. I baixa. Torna endarrere. Una perfecta. I saluda. I no la... Hem fet el programa de dues maneres diferents. Una manera seqüencial i després amb una estructura de casos. La manera seqüencial, on la base del programa era seguir la línia, hem fet un mòdul, que ara podem obrir, que és el que rastreja la línia. Un mòdul que es diu rastrejador, que seguint la intensitat lluminosa, hem decidit que a partir de tal nivell giri cap a la dreta o cap a l'esquerra. Sí? Un cop com ho fèiem així? Quan sortia del bucle quan trobava vermell o verd. Ens era igual els dos casos, o trobava vermell o trobava verd, surt del bucle i llavors parava motors. Què fèiem? No detectava si era vermell o era verd. En el primer cas sortia, en el segon cas també, en el tercer també. Llavors, en el primer cas deia green i avançava una mica per no quedar-se en el verd i quedar-se aquí penjant. Llavors tornàvem a entrar al mòdul, avançava amb el següent i era el que fèiem moure el robot per anar cap a l'estructura i carregar-la amb les pinces. S'acabava aquí. Després tornàvem a rastrejar fins a l'estructura vermella al final, on fèiem el canvi de sentit. I els altres dos són saltar-se al verd, i al final l'últim que era deixar un altre cop a terra, baixar la palanca, motorar i tirar endarrere. Aquí no hi ha la pròpia. Sí? Llavors l'altre, el que hem fet amb el... Aquí, es veurà bé. Aquest l'hem fet ja per com es diu, de casos? L'estructura de casos. L'estructura de casos. Doncs hem contemplat els tres casos, serien els diferents, tenim els diferents colors, blanc, negre, vermell i verd. Si és blanc i negre, el mateix que hem fet abans, el rastrejador, gira com un costat o cap a l'altre, i llavors si ens trobem vermell hem contemplat dos casos. Hem introduït una variable vermell, que si és 1, doncs ens trobem en el primer cas, que és el que ha de girar, i gira. Si és 2, és el que hem de baixar l'objecte i tirar endarrere, i aquí sí que hem posat a aplaudir. I en el verd, doncs el mateix. Els dos primers casos, el primer hem dit que digués verd, en el segon és el que anem cap a l'objecte, el carreguem, tirem endarrere i trobem la línia, i els dos últims són els que, el tercer i el quart, són els que, de tornada, que ens els trobem i els hem d'avançar una mica per saltar-lo. I ja està. Perfecte.